Tinc molt bones referències de tot el que s'han fet. Avui, orgullosos, fem aquest presentació d'aquest projecte amb tot l'equip també de l'àrea de desenvolupament econòmic que avui ens acompanya, que són també en part ideòlegs i en part executors de que per primera vegada la Diputació inverteixi diner públic de capítol 6 per tal per fer inversió als polígons industrials de la nostra demarcació. Penseu lo important que és això, perquè alguna vegada la Diputació de Barcelona tenia la reclamació, la queixa lògica dels alcaldes dient: escolteu, hem fet un munt de projectes, hem fet un munt d'estudis i per tant hem fet un mapeig dels polígons industrials d'activitat econòmica de la nostra demarcació, però ara que ja sabem quins problemes tenen, si us plau, ajudeu-nos a resoldre els problemes, no? I això només passava per que la Diputació doncs fes un esforç extraordinari com el que està fent i com el que seguirà fent, i per tant ha posat 30 milions d'euros a disposició d'un projecte, d'un programa, aquest programa, aquest pla de modernització de polígons industrials, dels quals avui presentem els primers 15 milions que s'han atorgat a tota la demarcació, esquitxats aquests diners per tota la demarcació de Barcelona, i ho fem en aquest polígon de Bufalvent, que ha sigut un dels que en aquest projecte específic que s'ha presentat, s'han presentat 71 projectes, dels quals 17 han estat aprovats, un d'ells, el que avui presentem aquí també a Manresa, el polígon de Bufalvent, i dir-vos, per tant, felicitar l'alcalde, i com que jo vinc també del món dels tècnics de promoció econòmica, felicitar a tots els tècnics que han participat en aquest projecte, perquè això ha sigut un procés de concurrència competitiva. Jo sóc molt amic de l'alcalde, però nosaltres no donem les subvencions per tenir més o menys amistat amb els nostres alcaldes, sinó perquè ens presenten projectes seriosos, rigorosos, ambiciosos i que siguin possibles. I això s'ha fet d'aquesta manera. I s'ha fet també per un altre motiu molt important, perquè la Diputació tampoc no fa res perquè sí, i nosaltres estem avui aquí perquè aquí hi ha una associació d'empresaris del polígon industrial de Bufalvent que és modèlica, exemplar, i que nosaltres la tenim com una referència. La unió de la voluntat política mostrada per l'alcalde i l'Ajuntament. El procés d'aliança entre l'Ajuntament i aquesta associació del polígon de Bufalvent. I la possibilitat econòmica de que la Diputació disposi d'aquests diners i que hagueu presentat un projecte imbatible ha fet que avui estiguem aquí. Per tant, estigueu molt orgullosos, alcalde, de la feina que heu fet i sobretot de l'aliança que heu teixit en aquest món econòmic. Sabeu doncs que hem aprovat d'aquest programa de 30 milions els primers 15 milions, però ja us advertim en positiu que passat l'estiu, a l'octubre, sortirà la segona convocatòria amb 15 milions més. Això és un projecte molt ambiciós, en el sentit de que la nostra idea és, vist l'èxit d'aquestes candidatures, vist que ara els ajuntaments i les associacions industrials del nostre territori han vist amb tanta, jo penso que optimisme, aquest projecte, ens estan arribant ja un munt de propostes, que això vol dir que aquest programa que hem fet feia molta falta. Per tant, no hem de deixar de fer-ho, no hem de deixar d'insistir. Sabeu que hi ha a la demarcació de Barcelona 1.075 polígons d'activitat econòmica que tenen alguns problemes que són els motius pels quals nosaltres vàrem decidir en el seu moment fa un any d'impulsar aquest projecte. Primer de tot són polígons petits, no és el cas d'aquest, però sí, a tota la demarcació tenim polígons petits. I sobretot són obsolets. Tenim polígons obsolets. El 48% dels polígons i el 58% de les naus industrials que hi ha a dins aquests polígons són anteriors a l'any 1978, que a mi em sona a Pleistocè. Fixeu-vos que no s'havia inventat internet, i per tant, qui podria ara pensar que això
aniria com està anant. I per tant ens hem de posar al dia i tenim molta feina per posar-nos al dia. Per tant, primera reflexió que ens ha de quedar clara, 48% dels polígons i 58% de les naus industrials que hi ha dins aquests polígons són anteriors a l'any 1978. Per tant, tenim un dèficit molt important d'això. I l'altre, i per això poso aquesta associació que ha complert 25 anys com a referència, és que manca una gran millora en la gestió. Aquí, alcalde, esteu fent molt bé la feina i, per tant, felicitats i encoratjar-vos a seguir-ho fent, perquè nosaltres valorarem i seguirem valorant molt bé que darrere de qualsevol projecte vinculat a la nostra indústria hi siguin la gent que en sap més, que són els que viuen als polígons, que treballen als polígons, que tenen les mancances molt identificades i que ens poden donar una eina molt important per poder resoldre'ls. I aquesta manca en les millores de gestió en tots els polígons de la demarcació de Barcelona, i nosaltres hem volgut venir aquí en una illa que no ho és i ens sentim com més bé estant aquí, perquè aquí sabem que les coses estan fent molt bé, doncs que sapigueu que només un 12% dels polígons tenen una associació empresarial al darrere que vetlla pels seus interessos. La col·laboració, la cooperació público-privada és indispensable al segle XXI. Per tant, que sapigueu que no hi ha cap futur per qui no col·labori d'aquesta manera. I per tant, sapigueu que nosaltres ho tenim molt clar, que a mi em fa vergonya a vegades trobar-me amb algun empresari que m'explica, empresari d'èxit, que factura una quantitat molt important de milions d'euros, que exporta més del 80% de la seva producció, que té contínuament amb la seva empresa visitants de Singapur, de Sud-àfrica o d'Amèrica, que els ha de portar la seva empresa donant voltes perquè no veguin aquell sot, que no veguin aquell forat i que no vegi la desgràcia d'un punt negre en un polígon industrial. Això també té molt a veure amb ser competitius. I per tant, la nostra obligació, alcalde, és la que això no passi. I per tant, a vegades, els alcaldes, jo el primer, hem tingut la sensació de que els polígons no eren nostres. No? No, ja l'empresari no cal que hi fem res. Per tant, hem de fer un esforç perquè això no sigui així, entendre els polígons com una part més de la ciutat, indispensable. Aquí és on es genera, com comentava l'alcalde, hi ha 6.000 persones treballant aquí, poca broma, 6.000 famílies que poden viure gràcies a que estan treballant en un polígon que està dedicat a l'activitat econòmica i per tant el que hem de fer és cuidar-los com els que més. Per tant, dir-vos que estem molt orgullosos i satisfets d'aquest programa, que el futur del país passa per apostar i creure en la seva indústria, que els polígons seran ara una prioritat per la Diputació de Barcelona, que, com sabeu, el moviment es demostra caminant. Nosaltres avui aquí presentem no tan sols aquest programa, sinó que el mateix polígon de Bufalvent ja té la subvenció atorgada i, per tant, ja podrà començar a fer d'aquest polígon un polígon també més eficient, més sostenible, més adaptat al segle XXI. Per tant, aquesta és una primera funció. Estireu aquests diners, vosaltres ho vau fer, estireu-los al màxim. Penseu que de les aportacions de la subvenció de la Diputació de Barcelona, que també tenen un cofinançament per part de l'Associació d'Empresaris d'aquí del polígon de Bufalvent, pot generar també molts estalvis. Fixeu-vos el que pot suposar canviar la il·luminació per fer-la més eficient, per fer-la doncs, més sostenible. Això també té a veure amb fer un món millor i, per tant, que no saltem la dicotomia de que des del món de l'empresa no es pot fer també un món més sostenible, un món millor. Res més, dir-vos que estem al costat de la gent que treballa pel país i amb el país, que ahir tenia la sort de fer una primera trobada com a president de la Diputació amb el president de la Generalitat, el senyor honorable senyor Quim Torra, i em va comentar una cosa que ho vam tenir clar tots dos. No? O sigui, escolta, tothom em demana, quan vaig a un polígon, em demana la fibra, no? La fibra. Si el tren era la carretera del segle XIX, la carretera del segle XX, la xarxa de fibra òptica és la carretera del segle XXI. I per tant, l'aposta també, ara que també la Diputació de Barcelona va tenir la sort de venir aquí al Bages a presentar l'estesa de la fibra òptica amb gairebé 18,9 milions d'euros d'inversió en les carreteres de la nostra institució, de la Diputació de Barcelona,
per fer l'estesa de fibra òptica que connectarà a tots els municipis amb el món, jo penso que és prou important. Per tant, com podeu veure, la Diputació de Barcelona està al costat dels municipis, està al costat de la gent que creu que s'ha de tirar endavant aquest país i s'ha de fer bé, i per tant seguirem treballant en aquesta línia. Agrair-vos, sobretot, alcalde, gràcies per haver-vos presentat, perquè no s'ha presentat tothom, vosaltres ho heu fet, dels 311 municipis se n'ha presentat 71 i vosaltres heu guanyat. Per tant, poseu en valor que teniu la capacitat de generar, doncs, la captació de recursos per invertir-los de manera i amb efecte multiplicador, que estem molt orgullosos que ho hagueu fet, que sigueu treballant i col·laborant amb l'associació, importantíssim, que sou un referent, que sapigueu que us posem com a referent a molts llocs i a tot arreu, i que per tant el futur passa per la cooperació público-privada i perquè la Diputació estigui a costat del territori. No podem fer un país amb el camp molt gran i el cos molt petit. Jo ara, quan he signat el llibre d'honor de la ciutat, he posat que Manresa i el Bages tenien una ferma i forta tradició industrial. No la perdrem mai. L'hem d'augmentar, l'hem de muscular i l'hem d'enfortir. I amb això que avui presentem, jo penso que us podem ajudar molt a seguir animant-vos a treballar pel nostre país. Moltíssimes gràcies a tots. Bufalvent per nosaltres és més que un espai industrial, i per això la satisfacció de que sigui aquí aquesta presentació, per tot el que significa de gestió dels empresaris, de les persones que conviuen en aquest espai, 260 empreses, quasi bé 5.000 treballadors, per tant estem parlant de l'illa econòmica més important de la ciutat i 95 hectàrees d'extensió industrial que ens dona, doncs, aquesta força que té Manresa i que té el Bages, i que avui el protagonisme el tenim com a conseqüència de la tria de la Diputació, però sobretot no ens oblidem que el motiu de que ens trobem aquí és perquè es fa aquesta presentació del pla de millora, de modernització dels polígons de la demarcació de Barcelona. Jo crec que és una aposta que s'ha de felicitar al president, que ja la va promoure com a diputat de promoció econòmica i vicepresident fins fa uns dies, i per tant contents de que 22 municipis de la demarcació, 21 i nosaltres, doncs puguem gaudir d'aquesta injecció de 15 milions que entre l'any 18 i 19 ens permetran posar al dia aquestes illes d'activitat econòmica, aquests polígons industrials. Jo... Sort l'Ajuntament hi va creure des de sempre i ens va ajudar molt. Va concórrer també que vam tancar, portar les educadores d'un barri que sí. Tenia nens, que li explicava que... Aquesta és bona. Vinga. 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 Ja els aixecarem, ja, Àlex. L'ajudaré, Jaume, no passa. L'ajudaré. Jo he de reconèixer que avui tornaria a posar la Diputació, no he pogut anar al gimnàs. Crec que sí, que va aviar, això, eh? Està fent bricoló millor. Sí. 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 S